No sé per on camino. Sé només que cada dia que passa, que cada any que passa, m'acosto a un temps de maduresa fèrtil, on curiosament les fonts dels desigs brollen amb més força que mai. Em costa d'entendre certes opinions, certes postures en què els objectius se sostenen únicament, miserablement, per la lluita per adquirir riqueses materials. Salto al mur del materialisme, de l'egoisme, dels mesquins, dels usurers, dels egoistes. Em quedo amb la senzillesa de les coses, en l'ésser humà inconformista i rebel, amb tots aquells que d'anant contracorrent aconsegueixen sobreviure amb humilitat i dignitat, amb totes aquelles persones que viuen i deixen viure en plenitud.